n'am truversat naulanos, n'am truversat naulanos, n'avem trobat ni broc ni branos un cubranu. Mon Déu qu'aqueres lanes tan lungues són. I tu estem cantat. Cantavi quan eri guiatot a la curala de la Gleisa, però que n'hi havia pas d'autre. Cantei a la curala de l'Escola Normale de Regents. Le die talents hi havia curala, i cantavi, après he cantat a curala de Pessac, in francès, in totes lengues. I canti la pestaca, amb la mia amiga al grup de la Canau que hem cantat també, i que cantam també al coral du cafè associatiu, l'estanquet associatiu de Monteu també. Soy venuto au villagiot, donc a Juillac, en Biar, dins la bat d'Olès, a tocar ploc de cantó de l'Enveia. Mon pare i ma mare eren paisanots, e a l'Ostau, donc a Brosenc, au villagiot, érem 4 mainats, sul Tresau. Hi havia la mai grana, la mai de mon pare, que viu aquí. Era basuda a 100 metres de l'altre costat del camí. E hi havia també el meu gran tutu e pairí, l'Albert, s'aparava Albert com jo. Tot mainat, el camí davant l'Ostau era pas bodronat, les garilles se passejaven sul camí, e el dijous era dia de mercat, la mia gran mai, que es passava desempús el matí, que era au bord del camí, en attendre que l'autobus que faceva la massatge del món de anar al mercat, que passen, e aquí que faceva partir les garilles de su camí, que se facin pas aplastar per les veitures o per l'autobus. E tu estem parlant la lengua. E donc la me suis pas desbrombada e continuat. Quan telefonavi a la família o aquí, o telefonavi a la mia so, quan és arribat, parlàvem en gascú, parlàvem pas en francès. Da Blura hi ha anat, e la so anada, parlam sonc en gascú, e la pitjona darrere, papa e mamà, s'eran lligats a li parlar en francès. Que 2 anys de menys que jo li han parlat en francès. Que comprèn, que pot dir qualques causes, més la major part del temps que parlam en francès a d'era. Estoy regent 2 anys, jo an au peu de la muntanya, a les Aigües Bones, comuna de la Rutz, classe única, 20 de mainats. Mainats sobretot de monde que veneuen a la saison d'hivern. So d'agradiu que el vesprada de la setmana, tant que hi havia neu, era organitzat en se jorniva l'autobus, a pujar a Goret, a esquí de los mainats, era pla agradiu acò. Plus de barabi, a entrenament de rugby, a horripi l'ull menye. No vivi pas eu verdaderament consciència en Gascugno d'estar occitada, que n'eri pas en el debat sus aquella causa de saber si eri occitan o què. E he descobert en 90 que hi havia una associació que s'apitava a Pessac, donc l'estac a Cercle Occitan, e donc hi anei, e desempús me suis tornat ligat a lo monde occitan du Bordalès, de Gironda, e de per tot. Jo que trobi important de vive la lengua. La lengua che è la clau de l'endret on vives, particularment del nostre parsà, los noms de locs, los noms de família, de mestiers, totes les causes se retroben, tots els noms occitans se retroben en la vida de cada dia, que trobi che de douha, que el món perdi la consciència d'aquò. La vesta guarda la consciència d'aquò, cuscau un minimum de coneixença de la lengua. Despús l'Aupitaliano a trubes viles e monts e lanes e dinca la magrano che Signore io subirano. Enta de milanados caudin sunari de te